Doncs és moment ara de passar a l'entrevista i avui ens acompanya a plató Simón Rodríguez, que és l'organitzador de l'Esportiu Cup, aquest torneig de futbol que es va celebrar el cap de setmana passat a Banyoles. Simón, benvingut. Benvingut, gràcies. Doncs és la segona edició d'aquest torneig, que aneu ja consolidant, no? Sí, l'any passat va ser la primera edició i la veritat que va tenir molt bona acceptació, hi va haver-hi molts equips i ens va agradar una mica el que era tot el que respirava i tot l'ambient que es creava aquell dia. I llavors aquest any doncs, ens hem ajuntat altre cop amb el meu company que també m'ajuda amb això, que és en Jordi Tarrides, en Marc Planagumà i un company que tinc a Girona, que també està ficat en el món del futbol. I llavors vam dir, doncs, per què no fer-ho un altre any? I com que en el jovent ens agrada el fet de trencar una mica la dinàmica aquesta de que el Nadal només són àpats i menjar i tal, vam dir, vinga, doncs, crec que és una bona setmana per fer-ho i la gent li agrada tancar la rutina amb un partit de futbol, amb els companys i creant aquest bon ambient. I va ser per això que ho vau crear sí, l'any passat? Sí, va ser per això que l'any passat ens vam com reunir, vam dir, ostres, hauríem de fer alguna cosa durant el Nadal. I mira, va sortir la idea i crec que és positiu i també per Banyoles que hi hagi una activitat d'esport durant el Nadal, que sí, normalment està tot saturat i vam dir, vinga, doncs crec que pot ser positiu per tots. I de participació més o menys igual que l'any passat? L'any passat vam ser 16 equips, aquest any vam ser 12. També és veritat que les dates són complicades perquè hi ha nits anteriors també la gent doncs, surt, té àpats, té sopars i a vegades és complicat, però normalment sempre la gent compleix i això és lo maco. Val. I ja teníeu els equips, ja eren participants de l'any passat? Alguns participants de l'any passat. Ja teníeu feina feta, exacte. Feina feta, no? Sí, sí. Ja tenim una mica la llegenda de l'any passat, no? I llavors altres equips que es van afegint o alguns que no venen i s'incorporen d'altres, però crec que sí, la feina ben feta de l'any passat ha servit per seguir consolidant aquest any. I és un torneig amateur que es fan equips sí, pel torneig, no són exacte. Professionals, poden ser grups d'amics, no? Que no cal que juguin a futbol. Exacte, exacte. Pot ser grups d'amics o alguna empresa inclús que faci un equip dels companys de l'empresa, llavors també participants d'altres equips que s'ajunten i fan un equip per al dia de l'Esportiu Cup i bé, és una mica lliure i llavors això és el que ho fa una mica atractiu, no? Que no cal que siguis ni professional, ni que estiguis federat, ni fer una mica... Ho normalitzem tot. Uh-huh. I es concentra durant un matí? Sí, es concentra durant funciona? Un matí, comença a les 9 del matí, i normalment acaba entre 2:45 o màxim a les 3. L'any passat un parell o tres equips més vam allargar un pèl més, però entre un matí queda tot concentrat i aquest any, per exemple, al ser 12 equips vam fer 4 grups de 3 uh-huh. i els 3 primers, els 3 millors de cada equip que són els primers i llavors el millor segon. Se'n creuen fins que al final arribem a la final, hi ha una mica més de competitivitat i també és important que hi hagi aquesta essència de voler guanyar, però no hi anem a guanyar-hi res en si de dir, ostres, guanyem el torneig que ens emportarem un cotxe. No, no, no. És més que res el bon ambient. Els regals són, hi ha un valor econòmic molt correcte, llavors hi ha uns sopars, hi ha diferents regals que ens ajuden als botiguers d'aquí Banyoles, Pòdium, ens donen uns vals de descompte, sempre entre tots ho mirem de fer uns regals atractius, però que tampoc sigui voler guanyar per allò. I per fer els partits, els engraonaments, això es fa per sorteig? Exacte, sí, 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 tot es fa per sorteig. Allà al mateix matí, un cop tenim tots els equips allà, fem el sorteig i veiem una mica els engraonaments que queden. I com va anar aquesta segona edició? Bé, va anar molt bé, carai. Va ser un matí super entretingut, també fem que hi ha una mica de disc i allà, una mica de música, i vulguis anar entre partit i partit, tothom fa la seva Coca-Cola o la seva canya i comenta una mica com ha anat el partit, ostres, aquí i allà, i això és lo maco. No només el resultat, sinó que aquell matí saps que estàs allà i tot és ambient futbolístic, que és super maco pels que ens agrada el futbol, uh-huh. i també tenim l'ajuda d'alguns famosos que han vingut algun cop a ajudar-nos, per exemple, a entregar les copes o a fer algun saque d'honor. Ha vingut en Pere Aratagós, que molt conegut en el món del futbol, l'Andreu Fontàs, que també ens va ajudar, ha vingut la Mique, han vingut futbolistes que han sortit tots d'aquí a casa i que ens ajuden aquell dia per fer una mica més de rebombori. Uh-huh.
I, bueno, i la, pel que fa a la part competitiva, que, qui va guanyar finalment? Que es va aquest endur, any va guanyar un equip de Girona, que estava composat de jugadors de l'Uni Girona i alguns jugadors del quart. També hi havia algun jugador per aquí a la zona, però és un company que fa un equip sempre de Girona i l'any passat ja es van quedar a les portes i aquest any han sigut els que han guanyat el premi. Perquè entenc que, per tant, participants no són només gent de Banyoles. No, està obert a tothom, ve gent de Figueres, hi ve gent de Figueres, gent d'Olot, gent de Girona, inclús entre ells fan un equip i evidentment es coneixen entre ells i fan una mica el que és el matí aquell de jugar en equip i mirar de competir el que poden per emportar-se el premi. I les inscripcions sempre es fan abans? O? Sí, les inscripcions sempre es fan al matí, bueno, durant la setmana abans, els 15 dies abans, vale. Tots ja tenim un grup de WhatsApp i tots ens vam inscriure amb els seus noms de cada participant i llavors cada equip té el seu capità. Jo em poso en contacte amb el capità, com seré, quan sereu, passeu-me el DNI i tal, i ho organitzem així aquell mateix matí ja ho tenim tot lligat i és únicament doncs, acabar-los de juntar i començar el que és una mica la diada i la competició. Vale. I té marge per créixer encara aquest torneig? Sí, home, aquest és l'objectiu, que és l'objectiu atraure altra gent de fora de la comarca o gent de les comarques de per aquí a prop, i com més serem al final és més maco perquè més ambient de futbol hi ha, com més gent doncs, al final més bé t'ho passes i més rius, no? I també és bo perquè deixem una mica que hi hagi aquesta diferència d'edat, entre pot haver-hi, per exemple, un juvenil de 16-17 anys jugant amb una persona que en té 27-28, són partits de 10 minuts per part, i llavors entre equip i equip hi ha una mica de descans, que a vegades si vas guanyant doncs no tens temps de descansar i has de jugar tots els partits, bueno, dos o tres partits de cop. I bé, això és el que es fa, que hi hagi una mica de peron perquè la gent pugui tenir el seu refrigeri i la seva estona per posar energia i llavors tornar-hi. Vale, per si algú s'ho vol apuntar per l'any que ve, en equips han de ser un mínim de jugadors? Sí, han de ser un mínim de 10 jugadors. Vale. I és futbol 7, l'estil és futbol 7, juguen 7 jugadors, però sempre aconsellem que siguin 10 perquè hi hagi un mínim de descans entre ells. I res, al final és buscar una mica el contacte, sigui a través del bar l'esportiu de Banyoles o amb el camp de futbol, amb el club de Banyoles, o de qualsevol manera poden aconseguir el contacte i inscriure's per l'any que ve. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Esperem l'any que ve doncs, que continuï aquest torneig. Perfecte, merci. A vosaltres. Doncs aquest és el balanç de com ha funcionat aquest cap de setmana passat la segona edició del torneig l'Esportiu Club Cup que es va fer al camp de futbol l'estadi Miquel Coromina amb aquesta participació d'una dotzena d'equips.